Irene Apunté, bon dia, gràcies per acompanyar-nos un dia més, que també la dansa, podríem dir que té una base científica, és així? Exacte. De fet, la ciència ha estat tot arreu, no? A vegades sembla que només estigui a la classe de ciències, però el ballar té molta part científica, té molta part de física. I avui jo et volia compartir aquesta part de lleis de Newton, que les fem a l'escola, doncs lleis de Newton aplicades a la dansa. I això és així? És així. Sona una mica curiós, a veure si ens ho expliques. Mira, he portat aquest cotxe, que és un cotxe molt curiós, perquè no funciona ni amb hidrogen ni amb cap mena de combustible, sinó que funcionarà amb el meu aire. Sí? Jo l'inflo. Vale? I sí, tenim l'espai. Sí, el deixo anar i mirem què passa. Que se'ns accidenta, sí, se'ns en va, però ha funcionat per tercera llei de Newton, acció-reacció. Quan jo inflo el globo, aquí hi ha una massa d'aire, no? Torno a inflar. Hi ha una massa d'aire que surt. Al sortir fa una força cap aquí i l'aire li retorna amb una força en sentit contrari sobre el cotxe. I això és el que el fa avançar. I això és la tercera llei de Newton? Això és la tercera llei de Newton, acció-reacció. Les forces a la natura sempre van en parelles. Llavors això què té a veure amb la dansa, que és el que estàvem parlant? Doncs mira, això que semblaria tan diferent ho fem servir per caminar. Nosaltres empenyem el terra cap endarrere i el terra ens empeny cap endavant. Ho fem servir per saltar. Nosaltres el que fem és fem força cap al terra i el terra ens porta amunt. Sí, per tant, tota ballarina ha de controlar perfectament acció-reacció. Tercera llei de Newton. Tot això té a veure amb això que dius, la tercera llei de Newton. I les ballarines ho deuen saber, això, no tenen ni idea, no? Doncs a les classes de dansa, perquè jo d'aficionada faig dansa, se'n parla de tot això, perquè parlem de vectors, de direccions, de fet es parla molt de baixar al centre per poder pujar. Els professors sempre diuen, per anar amunt has de pensar avall. Ells no diuen tercera llei de Newton, però estan parlant d'aquestes dues forces en la mateixa direcció, en la mateixa línia, però en sentits oposats, una que fas tu cap al terra i l'altra que et fa el terra cap a tu. Em sembla, si no m'equivoco, que hem de parlar també dels moments d'inèrcia, oi? Sí, perquè les ballarines no només salten, sinó que també giren, no? Doncs mira, si et sembla, venim cap endavant. Sí, són molt diferents. De fet, per fer aquest experiment, com que sabia que fèieu do-it-yourself, també hem fet un do-it-yourself potets. Sí. Difícil superar-los, però, Això són simplement dos pots, no? Un dins de l'altre, que el que hem fet és, en aquest hem omplert les pedres per fora i en aquest hem omplert les pedres a dins. De fet, si t'hi fixes, mira, agafa'ls. Aquest pesa molt més que aquest. Molt més que aquest, sí. Per tant, és obvi més, Sí, pesa més, perquè, clar, tenim més superfície a omplir de pedres del voltant que de pedres del mig. Hi ha molta més pedra aquí que aquí, Llavors, si jo els fes caure, recordem que ho fèiem l'altre dia, caurien alhora, perquè la caiguda no depèn de la massa, depèn d'aquesta fricció. O sigui, l'acceleració seria la mateixa. Però avui jo no els faré caure, els faré rodar. Per això tenim això aquí, no? Per això tenim aquesta rampeta. Llavors, a priori, pensaríem o cauen alhora o aquest va abans, sí o no? A veure. Ho comprovem? Comprovem-ho. Sí? En principi, jo, sense saber res i partint de la ignorància més plena, diria que ha de caure el que té més pes a dintre, no? Semblaria. Anem a veure. Sí, veiem? Doncs hagués perdut la partida, Haguessis perdut l'aposta. Absolutament. Sí? Absolutament. No sé si voleu que ho repetim o s'ha vist... Potser sí, podríem tornar a refer. Repetim una segona vegada, ara que ja sabem que hem de mirar. Realment és molt visual, si voleu veure-ho bé. O sigui, realment, aquí hi ha una gran quantitat de pedres que aquí dintre no hi ha, no? Jo deia això. Sí, que a priori potser sense pensar massa, exacte, sembla que hagi d'arribar abans aquest que aquest. Veiem que... Quan em diguis. 1, 2, 3... Sí, ens cau molt abans del que té les pedres a l'interior. I això és degut al moment d'inèrcia, que les ballarines també l'han de tenir molt en compte. De fet, quan s'explica física, s'explica molt sovint, quan tu vols fer una pirueta, tu poses els braços al costat, i així gires. Però si tu vols fer-la molt, molt ràpid, el que fas és poses els braços a dalt. Sí, el que fas és poses la teva massa alineada a l'eix de rotació. Jo giraré amb aquest eix i com més a prop del meu eix estigui la massa, més fàcil em serà girar.
Per tant, les ballarines, entenc que estàs dient que no només ho fan com una qüestió estètica, sinó per fer un moviment més ràpid, no? Exacte. Si volen girar, fixeu-vos bé, les dobles piruetes o triple pirueta sempre van braços a dalt, perquè si vols girar molt ràpid, t'has d'ajudar de la física. Llavors el que fas és reculls massa, la poses a prop de l'eix, això et disminueix el moment d'inèrcia, que és la dificultat a fer girar, i gires molt més ràpid. Caram, i deies que els que porten aquesta disciplina, ballarins i ballarines, són conscients d'aquest fenomen científic que hi ha al darrere? Deies que en algunes classes potser se'ls explica, no? Clar, moltes vegades no ho saben en plan de formulació, o sigui, potser no et sabrien fer les equacions, però sí que ho saben a nivell corporal. De fet, jo és una cosa que defenso molt, que la física a vegades ens encaparrem a fer-la amb números, amb una pissarra, quan la física és una experiència global. És una cosa que es pensa amb el cervell, però que es viu amb tot el cos. Per tant, sí que en saben. No en matemàtiques i no formulada, però els ballarins saben moltíssima física. Perquè ho han vist quan ho fan, no? Perquè ho han viscut, perquè ells saben que si baixen al centre de masses, no? El seu centre de masses està aquí, de fet ells parlen molt del seu centre. Si el baixen, són més estables. Un cos, quan baixa el seu centre de masses, és més estable. Ells saben que si volen anar amunt, han d'anar avall primer, perquè són aquestes dues forces que et comentava. Si volen girar, han de recollir. I tot això, ells ho han viscut a dins de la pell, el qual... I tu que tens aquestes dues vessants, que he descobert, científica ja la sabia, tot i que no soc habitual del programa, però ho sabíem. I aquesta part nova que hem descobert, que t'agrada la dansa que ho has fet, hi ha alguns moviments que portin a fer doncs, això un gir més ràpid que un altre, a part d'aquest que has ensenyat? Tens alguna qüestió més per ensenyar? Clar, sí, de fet es juga molt... hi ha una disciplina, per exemple, en concret, que es diu el contact, que juga en contacte amb dues persones i juga això, accelerar els moviments, perquè el que fa és jugar molt amb el contrapès, que de fet seria acció i reacció. Si vols ho provem molt ràpidament. Mira, si em dones les teves mans, sí, pots? Espera, perdó. Em dones les teves mans. Si jo poso el meu pes cap aquí, dono pes, tu també? Ara deixis anar, no veus? Tu mateixa saps, això és tercera llei de Newton. La mateixa força que jo faig, tu me la fas a mi. Si jo et deixo anar, tu caus, perquè et deixo la força. Doncs ells fan servir aquest contrapès per deixar-se anar i girar, i rotar, i potser no és una qüestió tan acadèmica, però ells han anat comprovant, a mesura que han anat fent aquesta pràctica pel seu exercici, que això és així. Jo em pregunto que podríem fer un altre experiment, i això que has fet aquí, podríem fer-ho a la rampa i a veure què passa? I tant. I també comprovem aquesta tercera seria llei de Newton, no? Tercera llei de Newton. La primera és la de la inèrcia, que s'assembla una mica al que dèiem aquí amb la rotació, però amb moviment rectilini uniforme. Un objecte té una massa que també el dificulta el fet de que canviï aquesta velocitat uniforme. Doncs aquesta seria la primera. La segona és la de les equacions que l'hem fet sempre a l'escola, força és igual a massa per acceleració. I anem a per la tercera. Això s'explica així a les escoles perquè els nens entenguin o consideres ja que entra una mica amb crítica? Una velocitat important, Quina velocitat que ens agafa, Una velocitat molt important. Home, jo crec que cada vegada més, Vull dir que a vegades també... Passa que recordem molt fosca l'etapa a vegades de l'escola, sobretot si no ens agradava massa. La ciència és una disciplina acadèmica que trobo que es podria, no dic que no es faci, potser es podria introduir més aquestes coses que avui ens has explicat aquí, no? És una cosa que realment et fa més palès el que passa amb la ciència aplicat a segons quines disciplines. Jo crec que cada vegada passa més. També és veritat que per poder veure tots els enllaços, perquè una cosa molt maca és veure aquest enllaç, no? Això que he estudiat a l'escola, el tema 2 de física, està a la meva classe de dansa, està al parkour, està quan camino. També has de tenir una ment una mica transversal i a vegades ens ha costat, com a societat, enllaçar coses diferents, perquè, de fet, jo he sigut sempre una persona que m'agraden moltes coses i quan era petita es veia una mica raro, no? La curiositat, no? Una mica que en el fons hauria de ser tan intrínseca en els nens petits, aprofitar aquest moment per introduir totes aquestes qüestions. I mantenir que t'interessa tant una cosa com l'altra, que el fet de que t'agradi ballar, escriure, matemàtiques no és incompatible, no? I quan vegis tot això, doncs les matemàtiques és llenguatge, que t'agradi la llengua i t'agradi les mates... És passar la teoria a la pràctica, com avui has fet aquí amb nosaltres, Irene Lafuente, la dona de Ciències d'Albert. Primera, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos.